Bé, procedirem a començar l'acte que ens toca enguany el 2021. Com veieu, hem volgut portar tant una xerrada com una exposició dedicada a Ravensbrück i al camp de concentració de dones. És un tema que ens el va treballar i ens el va proposar la Rosa Vila, ja fa un any i pico, que ho va estar treballant, i en el seu moment vam decidir de passar-ho a l'any 2021. Agrair sobretot a l'Amical Ravensbrück, en aquest cas la Carme Rey i la Teresa de Loyo, que són les dos membres de la Junta que ens vindran avui a fer les explicacions del camp de concentració, després la Rosa les presentarà. Agrair també a l'Ajuntament, que com sempre ens cedeix els espais, tant el d'aquí per fer la xerrada com el de la Casa Gòtica on es fa l'exposició. Suposo que sempre ja sabeu que això ho fem allà. O sigui, normalment fèiem l'exposició i a dintre de la Casa Gòtica fèiem la xerrada. Enguany, evidentment, per un tema d'aforament allà només hi caben 11 persones. Llavors hem vingut aquí perquè, si no, mira, un terç dels que esteu aquí no hi seríeu. Per tant, el que farem és, quan acabi aquest acte, anirem a fer la inauguració, però no podreu venir. Per la inauguració només hi anirem nosaltres i la Laura la gravarà amb streaming i la penjarem en el Facebook del Cultura i Festes. Bàsicament perquè explicaran una mica els plafons. I a partir de demà, dissabtes matí tarda, divendres tarda i diumenges matins, estarà oberta l'exposició fins al 22 de febrer. Per tant, teniu 5 caps de setmana per anar-la a veure. Però avui no. Avui, quan acabem aquest acte, ja no hi podem anar. L'acte està previst que duri un màxim d'una hora. Ara elles, amb el PowerPoint, explicaran una mica les fotografies i el que creguin convenient. I quan hagin acabat, donarem un torn de paraula perquè pugueu fer preguntes o puguem entrar en alguna mena de debat. De totes maneres, si arribem a les 8, tallarem. Si acabem abans, però no ens allargarem més enllà de les 8. Per tant, més o menys això és la manera en què funcionarem. I bé, com he dit, gràcies per venir. Esperem que sigui l'únic any que fem amb aquestes condicions. Suposo que d'aquí un any ja com a mínim ens haurem alliberat d'això que portem a la boca. Esperem, i que podem tornar a la normalitat. De totes maneres, crec que encara ho estem salvant força bé i la cultura, d'una manera o altra, de moment segueix, ens la deixen seguir fent. No sé si d'aquí un mes encara podrem dir-ho, però almenys a dia d'avui encara podem fer actes culturals. Jo crec que, a més, amb molt d'èxit, perquè de moment ja som unes quasi 40 persones. Hem obert el vestíbul. Si teniu una mica de fred, abrigueu-vos, perquè hem de ventilar. Bueno, és un consell. Suposo que transporteu roba d'abric, és l'avantatge de fer-ho a l'hivern. Doncs sense més coses, passo la paraula a la Rosa Vila perquè presenti les ponents. Moltes gràcies. Bé, jo us presento... Això no es pot parlar. Us presento les dues artistes. La Teresa està a Ravensbrück a partir del 2005 perquè va començar amb la delegació d'acompanyament a la Neus Català, amb els actes del 60è aniversari. I a la tornada va ajudar la Neus a crear, juntament amb altres persones, aquesta Amical, del que elles són components, són de la Junta. Des d'aquell moment, i amb el títol de secretària tresorera, va coordinant totes les activitats de l'entitat sota les directrius de la Junta Directiva. I és una de les dues delegades a Espanya al Comitè Internacional de Ravensbrück. L'altra és la Margarida Català, que és la filla de la Neus. Ja començo i després... En quant a la Carme, que és la que ha fet d'enllaç, perquè és la que jo coneixia, és de la Pobla de Segur, del Pallars, ha estat professora d'institut i d'universitat en diversos països, Estats Units, Nova Zelanda, Escòcia. És autora de llibres de text per l'ensenyament de la llengua catalana i llengua castellana per a estrangers. Va ser cofundadora del NACS l'any 1978 a North American Catalan Society per la difusió de la cultura catalana als Estats Units i a Canadà.
Actualment, fins abans de la pandèmia, era conductora de grups de lectura i tertúlies literàries a Sitges, que és on viu. Aleshores, amb Ravensbrück col·labora amb xerrades des del 2010, que ella hi va formar part, i té un apartat corresponent al que ella coneixia de la seva tia, o sigui, de la Conxita Granger, en el memorial de les mujeres españolas deportades en Ravensbrück que va pagar el Ministeri de Cultura. Actualment ha fet un llibre de contes, està per aquí, de contes en narracions, seguint tot el projecte de les dones des del Pallars fins a Nova Zelanda. És autoficció, diguéssim. Ja en parlarem en una altra ocasió d'això. Ara ella, té la paraula. Hola, bona tarda. Vull agrair en nom del... Perdona, m'ho trec perquè és que si no... Vull agrair en nom de l'Amical de Ravensbrück a l'Ajuntament i a l'Arxiu aquesta invitació per fer aquesta xerrada. Jo voldria començar fent una pregunta. Coneixeu la noia d'allà? Que la coneixeu? Coneixeu aquesta senyora? Ningú la coneix. Aquesta senyora va néixer a Tiana. És del Maresme, com vosaltres. I treballava de teixidora en una fàbrica i era de la CNT. Durant la guerra va ajudar molt a la República i després es va haver d'exiliar a França. A França es va enrolar en la resistència i la van agafar amb tan mala pata que la van agafar el dia de l'alliberament de París. Us en recordeu de la 9, se sent més la 9 que la 9, però era la 9, que era aquell batalló de republicans espanyols que van participar a l'alliberament de París. Aquell dia la van agafar i encara va estar pràcticament un any al camp de Ravensbrück. Com vivien al camp de Ravensbrück? Doncs ara us ho expliquem. I aniré molt ràpida per el tema del temps. A veure, Ravensbrück està situat a 80 quilòmetres al nord de Berlín. Imagineu-vos el fred que deu fer a l'hivern i la calor a l'estiu. És l'únic camp que els nazis van concebre, van pensar únicament per dones. I les dones entraven moltes vegades embarassades o amb criatures. Per aquest camp van passar 123.000 dones de 23 països diferents. D'aquestes 123.000 dones, els historiadors diuen que sobre 250 eren espanyoles, republicanes espanyoles. Nosaltres, amb aquest cens dels que us parlava la Rosa, hem pogut identificar un centenar, i d'aquest centenar, un 20% són catalanes. 60.000 van morir per la fam, epidèmies, malalties, i 32.000 van morir per maltractaments, tortures o simplement afusellades o gassejades. Elles les transportaven... Hi havia moltes presons a la França ocupada de Vichy, però les més importants eren el fort de Romainville, que era similar a el que a Barcelona va ser la Ciutadella anys enrere, i un altre que es deia Compiègne. Eren les dues més importants i d'on van sortir més dones deportades. Les transportaven amb aquest vagó que veieu. Ja veieu quina finestra hi ha, ni tan sols està oberta, que té com les fustes. Aquí ficaven 80 dones. Durant les que tenien sort 2 o 3 dies, per no parlar del tren fantasma, que ja us ho explicarà segurament la Carme, que va ser diferent. Estaven aquí, sense menjar, sense begudes, i amb una galleda per les necessitats fisiològiques. Us podeu imaginar com al començament no va ser massa bo. Quan arribaven no hi havia estació, era una parada, les conduïen en fila cap al Ravensbrück. Aquí sempre fem la salvetat de dir que les primeres dones que van entrar al camp de Ravensbrück van ser alemanes i austríaques. És a dir, no tots els alemanys eren nazis, i això queda patent amb aquest fet.
Quan arribaven el primer que veien era aquest lletrero que vol dir el trabajo serà libres. A continuació les rapaven des del cabell fins a la punta del peu, és a dir, amb tot el seu cos no els hi quedava ni un pèl, i les feien dutxa, i a continuació el que les supervivents han definit i han explicat com la humiliació més forta de la seva vida, que és, feien completament nues i rapades, acabades d'ingressar al camp, les tenien en fila l'estona que els hi semblava i després passaven una revisió ginecològica amb la mateixa espàtula per totes. A continuació els hi donaven la roba. La roba, l'Antònia Freixades, la senyora del Maresme, que llavors era una noia, ho explica amb el seu testimoni, diu que tot i la por, el terror que tenien, van riure, perquè ella era una dona alta i li van donar una talla potser 40 i unes sabates del 37. Diu, i en canvi una altra que era petita, com la Neus, que era una puça, pues li van donar una talla 48, o sigui, sort que, bueno, sort. Entre elles, més o menys, es van arreglar. I el pas següent era... Tot això era per deshumanitzar-les, per treure'ls-hi qualsevol sentiment d'humanitat. A continuació les marcaven, això ho heu vist segur a totes les pel·lícules, la típica estrella de David dels jueus. En aquest cas, i ho diem sempre amb molt d'orgull, totes les dones, les republicanes espanyoles van entrar, totes van ser marcades com a resistents, és a dir, com a lluitadores antifeixistes. Portaven el triangle vermell amb la F de França, el D vol dir de Dinamarca, i aquesta estrella que veieu entre groc i vermella era perquè si a sobre de jueva feies la resistència, aleshores et posaven el triangle aquest. Després això és bastant sabut per als colors, els distingien. El negre era social, el marrón era els gitanos, testimonis de Jehovà, homosexuals, apàtrides. Els homes deportats espanyols duien tots el triangle blau amb la S d'Espanya. En canvi, les dones van ser totes amb la F i el triangle vermell, i els de dret comuns. A continuació, les portaven a l'Apple Place, que era una plaça molt gran que hi ha al camp de Ravensbrück i a tots els camps. Les feien formar, potser a les 4 de la matinada o a les 5, i depenent de l'humor i el que tenia aquell dia la guardiana, les podien tenir 2 o 3 hores. La que queia no la podien ajudar, un drama. Vivien en uns barracons, que això és una foto antiga i verídica dels barracons que hi havia a Ravensbrück. El que passa és que avui en dia no queda cap, perquè Ravensbrück va ser alliberat per les tropes russes i després del repartiment de la Segona Guerra Mundial va quedar a l'Alemanya Oriental i ho van convertir en un magatzem i van desfer. Es parla, el Comitè Internacional es parla de fer la reconstrucció d'un barracó, però avui per avui no s'ha aconseguit. I això és un dibuix fet per una deportada, una presonera, que es deia Violeta Lecoq, que era infermera francesa i a més era il·lustradora i dibuixanta. Gràcies a ella sabem una mica, va dibuixar moltes escenes quotidianes. Gràcies a ella que les va dibuixar i a les seves companyes que la van ajudar a amagar els dibuixos, perquè si les trobaven en un dibuix les penjaven. I pels nazis penjar no és posar una corda al coll i penjar-te, és un... perdoneu-me que sigui tan crua, però no hi ha cap fritura, no, és un ganxo, em sembla que es diu així, un ganxo de carnisset i penja així. Les obligaven a fer treballs forçats, des de la construcció a obrir camins, aquí estan fent espardenyes, les espardenyes que duien elles mateixes. Aquí era on el tèxtil, on feien la pròpia roba. La roba que portaven estava feta d'algun fil, però també de cabells, del cabell que els hi rapaven. I aquesta era la feina que els hi feia més por i els hi feia patir més, perquè era amb el llac, amb les mans nues, havien d'agafar del fons el fang, posar-lo en aquest carretó, transportar-lo i aleshores amb les mans també nues fer maons per la construcció. L'explotació laboral de les dones de Ravensbrück i de molts altres deportats també va ser d'un descar brutal, fins al punt que
La Siemens és una i és la que ha quedat aquest dibuix i l'hem posat, però moltes fàbriques, no solament la Siemens, tenien, a dins dels camps, tenien fàbriques instal·lades com aquesta. L'any 2005, amb el 60 aniversari, ens vam fer una foto amb el que resta d'aquesta fàbrica, que és aquesta foto d'aquí, i totes aquestes parets que veieu mig desfetes i tal, és el que queda de la fàbrica Siemens de Ravensbrück. Les guardianes normalment eren preses que abans d'arribar al camp eren delinqüents. Estaven a les presons i les van traslladar als camps. Eren d'una crueltat indesxifrable. I els gossos... Perdó. Espera, que tinc cop enrere. Els gossos que els hi feia una por terrible, perquè elles deien, mira, morir d'un tret és terrible, però menjada per un gos. I aquests gossos estaven ensinistrats justament per això, per destrossar persones. Els maltractaments. Aquí hi ha un terrible dibuix de la Violet on es veu amb una guardiana pagant a les deportades perquè se'ls ha caigut la galleda on portaven la sopa i no han pogut, amb la gana que tenia, les pobres estaven llepant la sopa. Quan les marcaven amb aquesta creu, quan feien alguna malifeta, és a dir, que ells desobeïen amb alguna cosa o simplement, per exemple, si trobaven una goma per subjectar la mitja que havien tret d'on havien pogut, doncs les marcaven així, a part de donar-los una manta de cops, doncs les marcaven amb aquesta creu. I això volia dir que qualsevol nazi podia des de pagar-les a, si els hi venia de gust, donar-los un tret. Aquest personatge es deia Gebhardt, bueno, més o menys, i era un llicenciat en medicina que cruel i curiosament, casualment, era el cap de la Creu Roja Alemanya en aquell moment. Aquest home es dedicava a obrir les cames deportades, fonamentalment van fer els experiments amb polaques, per això les polaques se les coneix com les conilletes. Els obria les cames, els injectava, els infectava les ferides, els hi treia trossos d'ossos o algun tendó, perquè, o sigui, els hi provocava el mal per després buscar la cura, però clar, les feia patir d'una manera horrorosa. Els càstigs, doncs, jo mateixa em sento malament d'explicar aquestes coses, us prometo. Aquesta piconadora era una gran assassina perquè era d'atracció humana, o sigui, era arrossegada per dones i la pedra era tan pesada que quan hi havia desnivell agafava velocitat i les destrossava. Un altre sistema de castigar entre d'aquests dos edificis, on ara hi ha aquest ram de flors, les posaven en fila índia i quan es fan pràctiques de tir hi ha la diana, que d'una manera elèctrica, em sembla que no he fet mai ni en faré, la diana es va corrent, no? Aquí s'estalviaven l'electricitat perquè les posaven en fila índia i com que hi ha la dalt davall ja sabia que en mig metro tenien una altra. Avui en dia hi ha una placa que ho recorda i unes flors. Les mortes, ja fossin al camp per el que fos, tot tipus de cadàvers, els transportaven amb aquest carretó i les amuntonaven com si fossin, no sé, fruita en una fruiteria, ja ho veieu, no? Se'ls acumulava la feina. I aquest edifici que hi ha darrere de la piconadora és el forn crematori. Quan arribaven al camp, les noves els hi deien d'aquí només se surt per la xemeneia. Un cop després de l'alliberament, les dones es van reunir a Ravensbrück i van decidir que aquell camp s'havia de convertir en un museu. I aquesta és una de les vitrines del museu on podeu veure la roba, la camisa de ratlles que duien, i aquí a la dreta aquesta jaqueta amb la creu aquella que hem vist abans, el plat i la cullera, i una pilota, per exemple, una pilota i un nino fet de roba. Val a dir que si agafaven amb una dona que havia fet una pilota de roba per una criatura que tingués ella, el càstig podia arribar a la mort. Els vestits de més a prop. I aquí, només dir-vos, els puntets blaus són els camps alliberats per als americans, els verds per als britànics i els vermells per les tropes russes.
Això és actualment, bueno, fa uns 5 o 6 anys, perquè actualment, on hi ha aquestes flors, tota aquesta terra està coberta de roses vermelles, ara a l'actualitat. Hi ha aquest monument en record de les víctimes i aquest mur, cada divisió del mur està dedicat al record d'un país i Espanya té un tros de mur. Aquí el veieu i l'any 2005 la delegació que heu vist abans, presidida pel conseller Saura, vam portar aquesta placa. Aquesta placa ens ha costat 5 anys penjar-la en una paret que no és la principal. És veritat que a la principal no hi ha plaques de res, hi ha un altre mur habilitat per això. Però ens va costar 5 anys que la pengessin perquè no tenim un estat, Catalunya no té un estat. I després al camp hi havia, als barracons, hi havia la Comandatur, que és on posteriorment es va edificar el museu del que us he parlat. Hi ha un altre edifici que era el de les cel·les de càstig. Allà s'ha fet aquest monument de record que parla per si mateix, no? És una mare amb una criatura i dues dones traient una criatura morta. I després, amb l'edifici, les cel·les del primer pis s'han deixat tal qual amb les eines de tortura. I al segon pis, cada país, es va dir que cada país tindria una cel·la dedicada a la memòria de les seves deportades. Espanya va trigar molt a tindre-la perquè, com sabeu, a l'Espanya franquista no hi havia deportats, no? Vull dir, tot era meravellós i no hi havia hagut deportats. Fins que l'any 77, em sembla que va ser el 78, la Neus, quan va ser el Joan Raventós, va ser ambaixador d'Espanya, el va anar a veure i li va dir: escolta, això és impossible, això no pot ser, les espanyoles han de tindre una cel·la. I la van aconseguir, tots dos la van aconseguir. La van decorar les supervivents. Aquí hi ha aquest dibuix que, com podeu veure, jo suposo que representa la guerra d'Espanya, no? Amb les flames representen, i els colors de la flama és la bandera republicana o no sé, la destrucció de la república. Una bandera catalana que els catalans, una senyera que ràpidament els catalans van penjar, i llavors hi ha fotos d'algunes de les dones que van morir al camp. Dones espanyoles, totes aquestes que veieu eren... Mira, la primera, aquesta senyora gran d'aquí, era la Carme Gardell, que era de Girona. Aquesta és l'enfermera d'aquell senyor que us he ensenyat abans, al judici on tots dos van ser condemnats i els van afusellar. Als judicis contra els nazis només han participat 2 espanyols. Al judici de Nuremberg, el Francesc Boix, que el coneixem tots, que va ser molt important perquè no només va ser important per al seu testimoni, sinó perquè les seves fotografies, que havia amagat també amb l'ajuda de companys seus, les seves fotografies van servir de testimoni de la crueltat dels nazis. L'altra persona espanyola que va, i en aquest cas a més catalana i barcelonina, que va testimoniar els testimonis, el de Carcassonne va ser la Mercedes Núñez Targa, que havia nascut al carrer Santana de Barcelona. Això és un dibuix fet per un deportat alemany i amb un crit que s'ha fet universal, i és mai més. Totes les entitats de memòria sempre diem mai més. I aquí hi ha un cartell on es veu cada camp els morts que va tenir. I ara us explico una mica per què es va crear l'Amical de Ravensbrück. Doncs les dones que morien al camp els deien a les companyes que estaven vives, els deien: expliqueu això, perquè si no la gent no ho sabrà i no s'ho creurà. Quina visió tenien? Perquè després el negacionisme va existir i existeix, encara hi ha gent que ho nega. Aleshores, quan vam veure que aquí només teníem la Neus Català, que ja era molt gran, que les 2 últimes deportades van ser la Neus supervivents, la Neus Català, i l'última la Conxita Granger, la tieta de la Carme. La tieta de la Carme donava les xerrades al sud de França i la Neus aquí, però tenien una edat que ja les pobres no. Aleshores vam gravar els testimonis i vam prendre el relleu. I per això l'Amical de Ravensbrück dona xerrades com aquestes d'avui. Aquí hi ha diverses, des de la Filmoteca, escoles i tal, i aquesta foto d'aquí és la presó de la Model de Barcelona, quan encara hi havia gent empresonada, que ens van demanar que donéssim una xerrada.
Cada any fem un homenatge per recordar-les i un altre dels nostres objectius és la recerca, és que això ho he agafat d'un congrés de Madrid i està en castellà. La recerca. Fixeu-vos, l'any 2017 teníem aquestes fotografies. Les espanyoles les van agafar com a franceses, les fitxaven amb el nom del marit. Aleshores, si tu busques una Laura Kerbich, dius, nascuda a Palafrugell, ostres, tu te'n vas a l'arxiu, no existeix aquesta dona. La sort que vam tenir és que molt eficientment a l'arxiu d'allà va dir, mira, aquest dia, amb aquesta data, perquè sabíem la data, només va néixer una nana que es deia Laura i es deia Gallard Marquès, però aquesta vegada va ser fàcil, no és fàcil trobar-les. Com veieu, cada any, i aquest any us puc dir que el quadre que no tenim encara aquí del 2020, hi ha, crec que són 47 dones. I un altre és vetllar pel rigor històric, perquè es parla, l'un parla l'altre i al final hi ha confusions i s'ha arribat a dir, per exemple, que l'única supervivent d'un camp de concentració havia estat la Neus, quan van a veure 70 i pico, que nosaltres sabem, possiblement hi hagi alguna més. El Comitè Internacional que us han mencionat abans, l'any 87 va ser, la ONU el va anomenar missatgera de la pau i l'any 2007 es va fer una reunió a Barcelona, el 2012 a Madrid, aquí teniu una foto d'una sessió de treball i un dels últims anys a Polònia. Només dir-vos que ens podeu trobar aquí teniu la compte de Twitter, de Facebook, i que el 18 de gener tornarem a obrir el cens. Aquest cens, que per cert hem portat un llibre, però me l'he deixat al cotxe, després us el donaré. Hem portat un llibre del cens. El que passa és que aquest llibre el vam fer, com hem dit abans, el 2010, i està actualitzat a la web. És a dir, a la web, a partir del 18 de gener, podeu buscar totes les portades, us he posat la del Maresme, en allà es busca i trobeu tota la informació, la fotografia i les documentacions. Moltes gràcies i dono pas a la paraula. Funciona? No. Sembla que no. Sí, funciona. Jo volia començar una mica fent algunes reflexions i també una mica de context de tota la situació de la Segona Guerra Mundial. Després també parlaré una mica de la meva tia, que aquí a Catalunya no es coneixia gens, potser perquè ella va viure sempre a França. Des dels 2 anys la van criar l'oncle avi, l'oncle Jaume Veleta, germà de la meva àvia, a França. I va ser quan la Guerra Civil espanyola que l'oncle que estava establert a França de feia molts anys va tornar per posar-se al servei de la República. I per tant van viure els anys aquí de la guerra i al marxar van tornar a marxar a França, però clar, van marxar encara com espanyol, català, però bé, ells estaven arrelats a Toulouse. La tieta va sempre treballar per la memòria de les dones. Va entrar al camp als 19 anys, va sortir als 20 i va estar un any. I a partir dels 21 anys sempre va rebre una assignació de l'estat francès i no li van permetre treballar ni, per exemple, treure's el carnet de conduir. I per tant, tota la seva vida la va dedicar a la memòria.
va ser també cofundadora del museu que hi ha a Toulouse, que és el Museu de la Deportació i de la resistència i de la deportació. Bé, la seva vida és la memòria de les dones, tota la seva vida la va dedicar. Va tornar a Catalunya, nosaltres ja de petites havíem d'anar d'amagat a l'Uixó, jo recordo anant, que tenia 3, 4, 5 anys, cada any anàvem a l'Uixó o a Toulouse a visitar, a trobar-nos amb la família. I, esclar, quan tornàvem aquí no es podia dir on anàvem i què fèiem. S'havia d'amagar. Per tant, la meva tia no la vam conèixer gaire aquí, perquè la família, nosaltres sempre no en vam parlar, sempre va ser en silenci. Després s'ha començat a conèixer, com deia la Teresa, es van descobrint coses perquè la meva tia es va casar i constava amb el nom del seu marit. Es va casar amb un antic guerriller, també exiliat, de Sabadell, que es deia Josep Ramos Bosch. I ella constava a tot arreu com a Conxita Ramos. I ja sabeu que a França les dones perden el seu cognom i és el que passa a l'hora de trobar deportades catalanes i espanyoles casades amb francesos o amb estrangers. A partir dels anys 70 vam començar a poder venir a Catalunya i venien moltes vegades a la Pobla de Segur i potser algú que hi ha aquí potser la va arribar a veure, no? Montse, des de la Pobla de Segur, venien sempre cada any, perquè es van nacionalitzar francesos, tant ella com el seu marit, i venien amb els meus cosins. Bé, la història de la meva tia es va començar a descobrir molts anys després, fins que nosaltres també vam descobrir la Michal Ravensbrück i ens vam donar a conèixer, i la meva germana i jo, i vam començar a col·laborar. Bé, volia fer unes reflexions abans de tot això, perquè després potser us explicaré més coses de la tieta. Si es vol saber el que passava, jo crec el que passava... Em pots donar aigua? Sí, al meu bolso hi ha una ampolleta d'aigua. El bolso aquell, sí. A la part de davant, la cremallera de davant, hi ha una ampolleta d'aigua. Si volem saber el que passava als camps d'extermini nazi, gràcies, us recomano el llibre de Joaquim Amat Piniella, que es diu K.L. Reig. Allà s'explica totes les atrocitats d'un camp, la corrupció dels funcionaris, dels capos que eren presos comuns, com ha explicat la Teresa, la violència gratuïta, el sadisme i tot allò impensable que es pot fer en un moment determinat d'una guerra. També es parla molt dels grups polítics com els comunistes que s'organitzen i que són insolidaris amb la resta que no ho són. Fixeu-vos, doncs, que al camp poden passar moltíssimes coses que un no se l'espera. També vull citar el llibre El viatger, de l'Ulrich Boschwitz, un jueu, un noi, que va fugir amb la seva mare després van fugir l'any 35, després que Hitler, l'any 1933, va guanyar les eleccions democràticament i van establir la llei racial. En aquell moment de la llei racial, fixeu-vos que, estem parlant de l'any 33, prohibien als jueus tenir negocis, etc., indústries, tot el que fos, i se'ls arrabassava ja tot. Boschwitz va fugir d'Alemanya i se'n va anar a Suècia i després a Noruega i finalment a Gran Bretanya. I per què ho dic això? A Gran Bretanya hi va arribar l'any 36 o 37 i el van posar en un camp de concentració pels jueus. Fixeu-vos, doncs, que us estic parlant d'anys
anteriors a la Guerra Mundial i a Europa ja estaven passant totes aquestes coses. La seva mare, que no era jueva, no hi va entrar. Amb ell el van posar amb 25.000 persones més, jueus, a l'illa de Man. I després el van traslladar a Austràlia, en un camp de concentració. Fins que va començar la Guerra Mundial, que tots els jueus que estaven internats a Austràlia es van comprometre a lluitar amb l'exèrcit aliat, els van alliberar, els van posar en un vaixell per portar-los a Europa, això l'any 41-42. A veure si ho tinc. I al moment de venir cap a Europa, els nazis els van bombardejar i van morir tots els integrants del vaixell, 600 persones que venien a Europa per lluitar. Recordeu també, ja sabeu, l'any 38 hi va haver la nit dels vidres trencats, que va ser els pogroms que es van començar a organitzar a Alemanya, i clar, estem parlant de l'any 38, entre el 7 i el 13 de novembre, que van arrasar amb tots els jueus. Recordem també que els camps de concentració nazis, que després van servir per l'extermini, van ser creats inicialment pels dissidents polítics del règim nazi, fossin o no jueus. Després hi van anar portant, després del 34-35, després de la llei racial, hi van anar portant jueus, comunistes i gitanos i tots els que no volien. La meva tia Conxita explica que quan ella va arribar al camp, ella va arribar l'any 44 al camp, va trobar dones que hi eren des de l'any 34 o 35, que els hi havien posat i encara hi eren, a l'any 44. Per tant, fixeu-vos que els camps existien des de l'any 34, 33 o 34. També voldria parlar del llibre d'Eric Bouillard, que també us el recomano molt interessant, que es diu L'ordre del dia. Ens fa reflexionar sobre els grans desastres que es gesten en un despatx. Explica un fet que és veritat. El llibre comença al febrer de 1933, abans de les eleccions de Hitler, que les va guanyar, no? Al Reichstag, a Berlín, en una reunió convocada per Hitler i Goering, més 24 industrials per demanar-los diners per a la campanya de les eleccions. Tots tenen por del comunisme que estava establert a Europa, a Rússia, i que tenien por que anés cap a dintre de la resta d'Europa. Totes les empreses financien les eleccions de Hitler. I ara us diré el nom d'unes quantes empreses que tots coneixem. Bayer, Afra, Opel, Krupp, Siemens, Allianz, Telefunken, BMW, Shell, etc. Fixeu-vos, doncs, que tot això es congria als anys 30, que el que passarà després dels anys 40. El poder econòmic s'adapta sempre a qualsevol ideologia, per tal de no perdre el seu poder. I aquí Hitler se'n va aprofitar. També volia fer una reflexió sobre els aliats. Els aliats no van fer res quan van saber l'existència dels camps d'extermini. L'any 41, un polonès, Witold Pilecki, que havia ingressat voluntàriament a Auschwitz, es va deixar agafar perquè sospitaven que alguna cosa passava a dintre dels camps. Es van organitzar, el polonès Pilecki va organitzar resistents polonesos amb un grup que es deia la Unió Clandestina d'Organitzacions Militars per començar a enviar informes a la resistència polonesa. I aquesta resistència polonesa envià informes al govern britànic a Londres. Parlo de l'any 41. Bé, esperava
Witold Pilecki esperava que els aliats arribessin amb les tropes al camp o que bombardegessin els seus accessos, i la resistència polonesa també organitzés un assalt des de l'exterior. Però es van adonar que cap d'aquests plans es duria a terme. Mentrestant, la Gestapo va descobrir alguns membres d'aquesta unió clandestina i va començar a assassinar-los. Pilecki llavors va decidir fugir del camp, es va escapar de Mauthausen. Es va escapar de Mauthausen l'any 43 i va viure 2 anys. I va robar també documents alemanys. Es posà en contacte amb la resistència polonesa, finalment va anar a Londres, va ser enviat a Londres per explicar tot el que passava. A Londres no el van creure perquè veien que era molt exagerat tots els informes i les explicacions que els hi feia ell. Els aliats no van fer absolutament res. I potser també per què no van fer res? Perquè va arribar un punt que els aliats no volien la llau de jueus que fugien d'aquests països perquè no sabien on posar-los, ja que l'any 37-38 els jueus que arribaven d'Europa a Gran Bretanya ja no deixaven tampoc anar als Estats Units perquè no els volien, i a Anglaterra, com he dit, a Gran Bretanya els van posar en un camp de concentració després a Austràlia. Per tant, no en feien cas d'això i no volien alliberar els camps. Fixeu-vos quin context estic explicant, no? El context aquest de la guerra ens posa la pell de gallina. El govern de Vichy, que va ser col·laboracionista amb els nazis, va ser reconegut pels aliats també. Mantenien ambaixades el govern de Vichy, els aliats. Què passa aquí, no? En fi, també us recomano un altre llibre de la Charlotte Delvaux, que és el llibre que ella va escriure 3 llibres després de 20 anys d'haver passat també a Ravensbrück. Després, des de la sortida del camp, al cap de 20 anys va escriure 3 llibres explicant la seva adaptació a la societat normal, que això també s'ha de tenir en compte del que va passar després, no? Bé, una altra cosa que també volia fer esment i que moltes vegades no se'n parla són quan les tropes soviètiques entren a Berlín, l'abril del 45, comença un altre tipus de violència. Violacions massives de dones. Es calcula que en unes setmanes l'Exèrcit Roig va violar més d'1 milió de dones. I es diu més d'1 milió perquè tenen descensades 1 milió, però 1.100.000 o 200.000, perquè moltes dones es van negar a denunciar-ho per por de no ser acceptades pel marit o pels promesos o xicots, etc. I no ho van denunciar. Per tant, hi ha moltes més dones violades que 1 milió. Stalin, en aquell moment, després de la guerra, va dir que els soldats tenien dret a entretenir-se amb dones. Tenien dret a entretenir-se. Això dit per Stalin. Hi ha un llibre que parla de tot això, que es diu Una mujer en Berlín. Es va publicar l'any 1954 d'una manera anònima als Estats Units. Ella no volia donar el seu nom. Era una periodista famosa i va ser violada moltíssimes vegades, tal com explica en aquest dietari del 20 d'abril al 22 de juny. Es deia Martha Hillers i va deixar dit i escrit que després de la seva mort podrien publicar-lo amb el seu nom. Va sortir l'any 2004 i va tenir molt d'èxit a Alemanya i aquí va sortir el 2005. Bé, també dintre d'aquest context que us estic dient, pensem que el 25 de febrer de 1939
al febrer del 39, un cop els exiliats van començar a marxar a l'exili al gener, febrer, molts van sortir al gener i al febrer, ja hi havia els camps de concentració francesos al sud de França, ple d'exiliats espanyols i catalans. Al febrer del 1939, a finals de febrer del 39, França i Espanya signen l'acord Berard-Jordana, pel qual França reconeixeria el govern feixista espanyol de Franco si Franco es comprometia a ser neutral a la guerra i no posar-se a lluitar a la guerra al costat dels aliats. Amb aquest conveni, els refugiats i els exiliats es van convertir en moneda de canvi. Recordeu que segurament heu vist moltíssimes pel·lícules que al camp d'Argelès o Sant Ciprien se'ls diu als exiliats que poden tornar a Espanya, que Franco els rebrà i que no els hi passarà res. Franco volia que tornessin els exiliats. Per què? Perquè l'acord aquest del senador León Berard i el conde Francisco Gómez Jordana els hi retornaria béns, obres d'art, l'or depositat als bancs francesos, armes, vaixells de guerra, camions, etc. Per tant, els exiliats eren la moneda de canvi de Franco. Volia que tornessin perquè els francesos no els volien allà i haver-los d'alimentar. A Franco li va anar molt bé tot aquest acord, perquè ell no estava disposat a entrar en guerra. Després de la guerra d'aquí no tenia ni homes ni armes i l'esgotament era immens, no? Un altre cop, la hipocresia del poder. Reconèixer el govern de Franco, els aliats, etc. Segons que s'estic dient tota una sèrie de coses que són previs a la guerra, no? Després jo també em pregunto com és que amb aquestes grans violacions que hi va haver a Alemanya i que en aquell moment hi havia una gran quantitat de fotògrafs de guerra desplaçats per cobrir el final de la invasió dels russos a Alemanya, etc., no hi hagi cap fotografia de violència contra les dones als carrers de Berlín o qualsevol altra ciutat alemanya. Silenci absolut. Bé, hi ha un escriptor de finals del segle XIX, principis del XX, que es deia Jules Renard, que una vegada va dir: no sé si Déu existeix, però seria millor per a la seva reputació que no existís. Bé, també només sempre parlem dels camps de concentració de Hitler, però no hem d'oblidar que Stalin va fer execucions sense judici, camps de concentració, tortures, els gulags famosos que tots hem vist, pel·lícules, etc. Durant els 23 anys al poder de Stalin van morir 30 milions de persones. També no hem d'oblidar els camps de concentració de Franco. Després de la guerra, com hem dit, després dels exiliats que van entrar aquí, molts van anar a parar a un camp de concentració, a treballs forçats, i van estar 5, 10 i d'altres ja directament, sense judici, afusellats. I no solament la persona, sinó membres de la família d'aquesta persona. També recordem l'aliança que hi va haver entre el govern de Vichy i Franco amb el lliurament de Lluís Companys. Tots ho sabem, no? Un altre llibre que us recomano i que explica molt bé també tot això és Noche y niebla en el París ocupado, de Fernando Castillo, on narra la corrupció del César González Ruano, el famós periodista franquista que va viure molts anys, precisament va viure molts anys a Sitges, i del pare de l'escriptor Patrick Modiano, que eren jueus, i la corrupció
que feien negocis amb els nazis, expoliant els jueus francesos, venent obres d'art, etc. És molt interessant aquest llibre també. Fixeu-vos en això que us deia de Lluís Companys, també volia remarcar que el 1990, no, abans, Alemanya i França van demanar perdó per haver detingut Companys. I a l'agost de 1970, la República Federal Alemanya va concedir una indemnització econòmica de 1.000 marcs mensuals a la vídua del president Companys, Carme Ballester. I l'any 1990, Helmut Kohl i François Mitterrand demanaven disculpes formals a la Generalitat de Catalunya per la deportació del president Companys. Espanya no ha demanat mai perdó a la Generalitat de Catalunya. Bé, ara també ja acabo. Sí, ara acabo. També volia dir això. Les víctimes de la Segona Guerra, he dit que al gulag de l'Stalin van morir 30 milions. Les víctimes de la Segona Guerra Mundial van ser d'entre 55 i 60 milions de persones. Als camps van morir 18.563.000 persones, entre les quals 5 milions eren jueus. No sé si sabeu el de nit i boira, d'on surt el decret nit i boira. El decret nit i boira surt d'un text de l'Hort del Rin, que és una òpera de Richard Wagner, que hi ha un moment determinat, que és la nit, i hi ha boira, i hi ha un nan, l'Alberic, que diu «Ja no hi ha ningú». Bé, com que aquesta òpera era molt popular a Alemanya, algú se li va córrer la idea de donar el nom de nit i boira en decret per donar pas a la desaparició dels jueus, dels gitanos, dels homosexuals, de tots els que tenien al camp, Nacht und Nebel. I eren presoners NN, i a vegades també portaven aquestes lletres. Fixeu-vos que això de nit i boira també es va aplicar a la Sud-amèrica d'Argentina, de Xile, de Colòmbia, de Mèxic. També es va aplicar i s'aplica a la Xina, a l'Iran, a l'Iraq, a l'Afganistan. Bé, tinc d'altres coses, però si voleu, ara podem anar a preguntes, si voleu que jo us expliqui alguna cosa de la meva tia, del que va passar. Ella explica moltes històries de dintre del camp, però ja n'hem explicat algunes que tothom va passar les mateixes, no? Els experiments aquests de les cames que hem vist aquí en les fotos, ella ho va veure, els gossos, ella sempre explica que va veure com mataven els gossos a nens petits. Quan els nens jugaven de 3, 4, 5 anys allà sols i la capo es cridava per alguna cosa i ells no ho sentien o no ho entenien, els hi enviava els gossos i els mataven. Els gossos els mataven i si no estaven morts la capo s'acabava de matar amb pals. Ella sempre ho explica això i és impressionant, no? Algú vol fer alguna pregunta? Sí. A la Teresa, a la Carme? O... La Montserrat Roig va escriure també sobre els presos catalans. Sí. Cap de concentració. Sí, la Montserrat Roig. Sí, la Montserrat Roig va escriure sobre els deportats, però jo crec que bàsicament hi ha més homes que dones, oi? Però per exemple, la meva tia no hi és, perquè era a Ramos i no la va trobar. Però, a veure, el valor de la Montserrat Roig no és que el llibre, que ja és important, com diu la Carme, hi ha molts més homes, però és que estadísticament hi ha 9.000 i pico deportats. El pico són dones i 9.000 són homes. Aleshores, el valor del llibre de Montserrat Roig és que va destapar que hi havia, o sigui, va ser l'any 70 i alguna cosa, i va dir no, han hagut catalans
I ella va començar amb els catalans i després li van sortir espanyols també, vull dir que aquest és el... Sí. És Però la va gran conèixer- descobridora. A Ravensbrück, a la Mical, la tenim... Sí, és la descobridora, però va ser més primer a través dels homes, i els homes no deien res de les dones. Bueno, és que hi ha una Va ser la Neus Català, explicava bé. No, a veure, l'anècdota va ser... Això demostra la visibilitat de les dones. Estem a 2 metres, sí. Que, a veure, ella anava entrevistant homes, no? D'un en un. I li van dir, escolta, si vens al sud de França aquest cap de setmana, fem una trobada als exiliats espanyols. Això que explicava la Carme, no? Que a vegades pujaven gent d'allà i es reunien i tal i qual. Hi havia entrevistaràs a molts alhora. Va anar a França i va veure que la que coordinava era una dona petiteta que parlava amb un accent, un francès amb un accent català, però a més de Tarragona. I a sobre es deia Neus. Bueno, total, que la mitja parla i diu, escolta, tu ets catalana? Diu, sí. I diu, i tu has estat en un camp de concentració? Diu, sí. I diu, i veus totes aquelles d'allà? Doncs també. Així ens van enterar que hi havia dones als camps. Això. Sí, per una casualitat, si no arriba a pujar... Margarida? Sí, a mi m'agradaria que expliquéssim que a dins del camp de Ravensbrück com s'organitzaven les dones per ajudar a estrangers. Com s'organitzaven les dones per Per ajudar-se? ajudar-se unes a les altres. Bé, jo també he dit que si eres comunista tenies el grup comunista que t'ajudava, i si no eres de cap partit, per exemple, la meva... Bueno, és que al camp la meva tia, no ho he dit això abans, és a dir, són 3 dones de la família que van estar al camp de Ravensbrück. La dona de l'oncle avi, el meu oncle avi, Jaume Veleta, i la seva dona, Elvira Ibars, eren a la resistència i per tant la meva tia que vivia amb ells també s'hi va posar. I la filla d'Elvira Ibars, l'Elvira Ibars era vídua i tenia una filla del primer matrimoni, la Maria Castelló. També eren a la resistència i el dia que els van anar a agafar l'oncle no hi era perquè ja l'havien avisat que podia ser que la Gestapo anava per ell i va fugir a Torre. Per tant van agafar les 3 dones. Les 3 dones van anar al camp amb el tren fantasma. El tren fantasma era un tren que va durar gairebé 2 mesos amunt i avall perquè els aliats, clar, els van agafar l'any 44, els aliats ja havien agafat bastant de terreny al sud de França i per tant el tren no podia passar cap a Alemanya i havien de tirar endarrere, etc. Parar-se en estacions 15 dies, una setmana, fer-los baixar, caminar, etc. I va durar el viatge gairebé 2 mesos, amb aquests vagons que hem ensenyat abans. I se'n va dir el tren fantasma, perquè a vegades funcionava a les nits perquè no el veiessin a les poblacions o perquè estava aturat en un lloc i no sabien qui hi havia allà dintre. No? La meva tia doncs, estava al camp amb la seva tia, la tia Elvira, i la Maria, la cosina. Les dones s'agrupaven, suposo, per edats o per simpaties o perquè eren del mateix poble, de la mateixa zona, si no eres d'un partit polític determinat i s'ajudaven. Si em permeteu, us posaré un exemple. A veure, s'organitzaven en famílies. La més forta o la més gran adoptava el rol de mare. Això si llegiu, hi ha 2 llibres escrits, un per la Neus Català, que agafa 50 testimonis de dones deportades, i un altre per la Mercedes Núñez, tot que es diu El carretó dels gossos, el que passa és que ara es diu El valor de la memòria. S'agrupàvem en famílies, la més forta o la més gran adoptava el rol de mare i aixoplegava a totes les altres. Per exemple, va haver un exemple de l'Olvido Fanjul, una dona asturiana, que aquella va venir va sortir de Gijón per portar nens a Rússia i allà li va agafar la invasió russa dels nazis, la van enviar a Ravensbrück i va arribar embarassada. Quan va parir el nen, li van prendre i la dona va perdre l'oremus, es va deprimir, no volia menjar i tal. I amb tota la gana que passaven, es guardaven una miqueta o sigui, cada una li cedia una miqueta de pa perquè ella mengés més i es refés, i van aconseguir que es refessin. A veure, jo he tingut
la sort, no sé si es pot dir sort de conèixer, però bueno, per mi ha estat una experiència que he conegut a moltes supervivents de diferents països. I el que jo penso que elles recorden és totes les malifetes dels alemanys les recorden, però hi ha una cosa molt curiosa i és que entre elles, entre les presoneres, jo estic segura que alguna era més dolenta que la quina i que segurament els hi devia prendre el menjar o la cullera o el que sigui. Però això ho han oblidat. Només se n'en recorden d'això, no? Te'n recordes quan vam salvar la Fanjúlia, una altra noia que també és d'ascendència de Barcelona, que va acabar a Rússia, però va acabar a Rússia perquè va entrar amb la seva mare amb 2 o 3 anyets i la mare va morir. Aleshores la van anar adoptant, o sigui, diferents les deportades, l'adoptava una, moria una altra. Així fins que al final va quedar sola. Hi va haver una dona russa que va tornar, la va agafar i se la van portar amb ella a Russa. Aquesta noia, noia és una senyora, la Carme i jo tenim una foto amb ella. O sigui, dintre de l'horror jo crec que hi ha... Per això som humans, no? I a més una de les coses que elles sempre diuen és que una forma de resistència és no deixar-se deshumanitzar i ajudar-se entre elles. I després, per exemple, els van injectar, això no us hem explicat, és que hem anat tan de pressa, no? Els van injectar un líquid per retirar-los la menstruació, perquè llavors deien que eren més productives. Total, que després sortien i no menstruaven i no d'allò. De cop i volta, us explico, clar, jo he treballat molt amb la Neus, sé el que ella m'ha explicat, no? Diu que ella l'any 51 va tindre una pèrdua, va anar al ginecòleg i el ginecòleg li va dir què vols que et digui, si jo no sé el que t'han ficat, filla meva. Bueno, doncs, això, en paraules de la Neus, era la Margarita amb potes i al cap de 2 anys va tindre el Lluís, però d'aquesta, o sigui, no sabien... Bueno, li va tornar l'ovulació per casualitat. La meva tia va tenir 2 fills, però el segon fill ja li van dir que no en tingués més, perquè el meu cosí, que encara viu, el primer va morir als 42 anys. Està en una cadira de rodes i sempre caminant malament, parla malament, se l'entén. És com si fos un... com es diu? Com si hagués passat la poliomielitis, no? Que caminen d'aquella manera, perquè va ser un nen deficient, va ser un nen 7 mesos que es va salvar perquè no saben com, però clar, a causa de la seva mare, de la meva tia. I és això, la Neus en canvi va tenir 2 fills bé, que estan bé, en canvi la meva tia... Curiosament, no els he preguntat mai, però cap dels 2 ha tingut fills. I a veure, n'hi ha molts que no, però hi ha diversos fills de deportats que han tingut seqüeles, clar, depèn del que va ser les mares. El meu cosí gran va morir als 42 anys i el Cristian ara està en una cadira de rodes. Bueno, molt interessant, però us hauré de tallar perquè ja us havia dit. Que si voleu saber més coses de tot plegat o el proper número de fons, hi ha tot un treball llarg que s'explica molt detalls d'aquest cas i el que corre. Exacte, la pàgina web, sí, a partir del 18 de gener us podeu posar a la pàgina web, busqueu cens, bueno, primer es parla de tot això del camp, de com vivien, de tot això podeu trobar el que vulgueu. I després hi ha el cens que explica la història de cada una de les dones. Com heu vist, en Jaume avui ha estat gravant la xerrada, per tant això també ho penjarem al YouTube i en el Facebook del Centre d'Estudis, per si algú que no ha pogut venir o la vol reescoltar o la voleu recomanar, podeu fer-ho. Ara us donaré un parell d'instruccions. Com heu vist, us hem pres el nom, cognoms i telèfon. No ho hem fet mai, però perquè ho hem fet, evidentment, pel tema del rastreig. Suposem que no, però si algú de vosaltres sortís positiu la propera setmana, que es posi en contacte amb nosaltres, perquè d'una manera o altra podríem saber qui hi havia aquí dintre i seguiríem les instruccions que ens marquessin. De l'altra, la sortida, us demano que no la feu, no us aneu aixecant cadascú quan li sembli, sinó que comenci la fila de darrere i aneu buidant mica en mica i no fem el corrillo que la porta, si pot ser. D'acord? Moltes gràcies a tots per la Moltes gràcies per haver vingut.